En els vídeos anteriors hem vist la velocitat i el moviment rectilini uniforme. En aquest vídeo trobareu l'acceleració i també el moviment rectilini uniformement accelerat. Som-hi! Fixeu-vos en aquest objecte. La fletxa de color roig és la velocitat i la de color blau l'acceleració. Tornem. L'objecte comença a moure's a una velocitat i aquesta velocitat va augmentant. Ho indica la fletxeta de color roig. Com la velocitat va canviant, té una acceleració. L'acceleració mesura la variació de la velocitat dividit del temps. A minúscula significa acceleració i velocitat, com abans, ho escriurem d'aquesta forma. V baixa minúscula i temps T minúscula. El triangulet aquest significa l'increment. És una lletra grega que significa l'increment. Aquesta lletra se diu delta. L'increment de la velocitat dividit de l'increment del temps. Recordeu que l'increment és simplement el que ha augmentat. Si quan érem xicotets teníem una altura d'1 metre i quan som més grans tenim una altura d'1 metre i mig, l'increment ha sigut de mig metre. L'altura final menys la inicial. Això és l'increment. En aquest curs, segon d'ESO, serà molt important saber interpretar les gràfiques de posició de l'espai recorregut davant del temps, de la velocitat i l'acceleració. Fixem-nos, si tenim una acceleració de 5 metres per segon, l'espai que recorre va canviant molt ràpidament amb aquesta corba. Com més acceleració, més ràpid canvia. Què significa això? Com la velocitat cada vegada va augmentant, el motorista recorrerà més espai en menys temps. És a dir, quan per exemple a 1 segon ha recorregut aquest espai, a 2 segons, com la velocitat augmentant, haurà recorregut molt més espai. Per a acceleracions baixes, la corba és més baixeta, ja que li costa més recórrer el mateix espai. Velocitat. Si representem velocitat en metres per segon davant de temps, tenim aquesta línia recta. Com la variació de la velocitat sempre serà constant, serà una línia recta. Què vol dir? Que en 1 segon tindrà aquesta velocitat, en 2 segons tindrà el doble, en 3 anirem pujant de forma directament proporcional. I l'acceleració, la gràfica de l'acceleració tindrà aquesta forma. Com l'acceleració és constant, una línia recta, paral·lela a l'eix X. Aquestes són les 3 gràfiques que caldrà saber interpretar quan un mòbil està accelerant. I quan està frenant, doncs l'acceleració serà negativa. El pendent de la velocitat serà negatiu i l'espai recorregut tindrà aquesta forma. També caldrà que sapigueu representar a partir d'unes dades una gràfica, com per exemple la de l'acceleració. Si us dic que representeu una acceleració de 2 metres per segon al quadrat constant, en l'eix X sempre el temps, ja que és la variable independent, és a dir, la que nosaltres podem triar, ja que podem triar parar el cronòmetre quan ho desitgem. En canvi, l'acceleració dependrà de quan parem el cronòmetre. Serà la variable dependent. Representar això és molt fàcil, molt senzill, ja que com l'acceleració és constant i sempre té un valor de 2, doncs serà una línia recta per a qualsevol temps. I representar la velocitat davant del temps, el mateix. En l'eix X el temps i en l'eix Y la velocitat en metres dividit segon. Per a aquests valors, 0
0 aquí. 1 aquí, 2 aquí. 3, 6, perdó, 2, 4 aquí. 3, 6 aquí i 5, 10. Ja tenim la representació feta. I per als valors d'espai davant de temps, el mateix. En l'eix X el temps i en l'eix Y l'espai. A l'espai li diem X. En vídeos anteriors està explicat el per què. 0, 0 i el tenim representat. 1, 2, 2, 8, 3, 18, 4, 32 i 5, 50. Veu que fa com una corbeta? Esta corbeta és típica del moviment rectilini uniformement accelerat. Així, les gràfiques de posició, velocitat i acceleració tindran aquesta forma. Quan l'acceleració és positiva, la corbeta tindrà aquesta forma i quan l'acceleració és negativa tindrà aquesta forma. Velocitat. Per a una acceleració positiva, aquesta forma, i per a una acceleració negativa, aquesta. Acceleració. Per a una acceleració positiva, aquesta, i per a una acceleració negativa, aquesta. Important, l'acceleració negativa simplement vol dir que està tornant cap al seu sistema de referència, cap al seu origen de coordenades, o que està frenant. Per a fer càlculs o interpretacions del que està passant en un moviment, utilitzarem el sistema de coordenades cartesià. Ja l'heu vist algunes vegades en matemàtiques. Este és l'origen de coordenades, o l'origen del nostre sistema de referència. L'eix X cap aquí i l'eix Y aquí, positiu cap amunt i positiu cap a la dreta, l'eix X. En canvi, negatiu cap a l'esquerra i negatiu cap a baix. Que tinguem una velocitat positiva o negativa o una acceleració positiva o negativa simplement vol dir que va cap a un sentit o cap a un altre. Per exemple, si un cotxe s'està movent en aquest sentit, la velocitat i l'acceleració seran positives, ja que el seu sistema de referència és el punt 0, 0. En canvi, si el seu sistema de referència és el punt 0, 0 i el cotxe parteix d'aquest punt i torna cap a l'origen de coordenades, tant la velocitat com l'acceleració seran negatives. El signe negatiu només vol dir que torna cap al seu origen de coordenades o sistema de referència. Resumint, veurem l'acceleració, que és la variació de la velocitat davant del temps, de forma molt senzilla. En cursos superiors ja veureu l'acceleració d'una forma més completa. Treballarem només amb un moviment molt simple, el moviment rectilini uniformement accelerat, i serà molt important que sapiguem interpretar les gràfiques, què està passant en les gràfiques de posició-temps, en les de velocitat-temps i acceleració davant del temps. Som-hi!